Ens preparem per l'arribada d'una nova etapa en l'atenció de les emergències sanitàries. Les unitats noves de suport vital bàsic del SEM ja són aquí i venen amb novetats importants. Incorporen dispositius de retenció infantil per a la seguretat dels més petits, així com detectors de monòxid de carboni per protegir tant els professionals com els pacients. La cadira de trasllat amb eruga facilita la mobilització i el trasllat de pacients cap a l'ambulància, sobretot en edificis sense ascensor. Més inclouen elements de primera intervenció com torniquets i kits a incidents de múltiples afectats. I guanyem flexibilitat. En situacions d'alta complexitat i demanda, com una pandèmia, podem adaptar les unitats a una unitat de suport vital avançat amb petites transformacions. En definitiva, vehicles més versàtils.